Aquesta exposició es diu En veu baixa. És una retrospectiva de prop de 60 anys. Hi ha quasi bé 600 obres. Que no vol dir que aquestes 600 obres sigui tot el treball que he fet a la meva vida. N'he fet 4 o 5 vegades més. El que passa és que és una obra molt, molt fràgil i molta d'aquesta obra ha desaparegut. Jo vaig començar a mitjans dels anys 60, en un moment que el mercat de l'art començava a prendre una deriva especulativa. Això em creava un cert neguit, una certa angúnia, i vaig començar a fer un tipus d'obres que en pràctica, que jo creia que fossin molt difícils de comercialitzar. Recordo que va venir el Tàpies una vegada al meu estudi a veure el que feia i es va trobar amb una taula plena d'escultures petites de paper d'un tamany minúscul, i ell s'acostava per mirar-les i amb l'alè del seu respir, queien totes. I em deia, però Toni, això no et preocupa? I jo deia, això és el que vull. En relació al temps de les generacions anteriors, jo crec que el meu temps acceptava ja la fragilitat i la fugacitat, no amb dramatisme, sinó amb naturalitat. I llavors vaig començar a fer aquestes petites peces, aquestes escultures dissecades, que en aquell moment ningú em va fer cabal. També hi ha una cosa molt curiosa, que vaig començar fent les escultures més minúscules de Barcelona i la vida m'ha portat a tenir que fer les més grans que hi ha a la ciutat. I això també fa molta gràcia, perquè un no tria el seu camí, el va fent i se'l troba. La gent sempre es pensa que jo sóc més escultor que pintor. I jo sempre he cregut que sóc més pintor que escultor. He fet milers de dibuixos. Cada dia, si no dibuixo, em sembla que no he viscut. I penso sempre, quin serà l'últim dibuix que faré? Potser el que estic fent serà l'últim. Hi ha una vessada de prop i, per exemple, a vegades tant surten tassetes, surten molts culs, perquè els culs... És que vivim en una societat que volem protegir tot i sempre anem amb el cul en l'aire. Fer aquests dibuixos em va representar un esforç mental bastant considerable. Quan vaig acabar això estava tan cansat que vaig tenir un vessament cerebral i vaig haver d'estar ingressat a l'UCI en un moment de màxima tensió hospitalària perquè el Covid estava en el seu moment més... Però bueno, me'n vaig emportar els plànols d'aquestes sales a l'hospital i l'infermera deia, però què fa amb aquests plànols aquí? Jo no sabia què feia, no sabia per on tirava, perquè veia aquest espai tan gran. Doncs la mare de Déu, com l'ompliré? En tot aquest temps de confinament, una de les coses constants era que la mort anava segant les vides. I en aquest espai que és tan abarrocat i tan ple d'idees i de coses que es relacionen unes amb les altres, a vegades des de la part grotesca, les altres des de la part íntima, des de la part tràgica, el soroll de fons és el soroll d'aquesta cisalla, que és el rac, rac, que la mort en aquest temps no ha parat de treballar. Tot aquest conjunt d'escultures que finalment es confonen és una obra que es diu Viatge d'hivern. És una obra que vaig fer just, la vaig començar quan va haver la Guerra del Golf. Llavors vaig fer una guerra, la guerra de que tot està en guerra. Les flors estan en guerra amb les abelles, o les abelles estan en guerra amb els núvols estan en guerra. I tot el món on vivim és una guerra constant. Tot és molt transparent, tot és fins i tot molt refinat, molt delicat, però encara que sigui delicat, el rerefons és aquesta guerra còsmica. Jo cada dia em poso a treballar amb expectativa. M'hi poso
a veure què surt, no? Quan faig els dibuixos els toco. I les meves escultures precisament són fràgils, perquè tot faig amb les mans. No he fet mai amb una escarpa i un martell, no, mai. Sempre he cregut, jo sempre he pensat, i cada vegada hi crec més i penso més, que l'art neix al cor, no al cap. I sempre he intentat dirigir-me a l'ànima de l'espectador, el més íntim, el més recòndit, el més secret. Jo confio que l'espectador també és un artista, que allò s'ho farà seu, o s'hi reconeixerà moltes vegades, fins i tot sense entendre-ho, i que amb el temps potser ho entendrà. I si no ho entén, que no es preocupi, que això és un llavors. Els llavors, les plantes, no neixen l'endemà.